em fa cosa dir-ho, però avui s'acaba la primera història de les cròniques d'Evelyn Waugh. Però hi ha una sorpresa al final del programa d'avui. Alguna vegada t'has preguntat si darrere de les ments més brillants de la història s'amaguen societats secretes? Teixides en ombres i consagrades a la recerca d'un coneixement ocult? Però, abans de contestar, posem una mica de música. Jazz del jazz. Què millor que escoltar una bona música assegut i tranquil. Cada divendres, de 9 a 10 de la nit. El millor jazz a Ràdio Pista, amb Pere Vendrell. Imagines un món on grans escriptors com Julio Verne i Goethe no eren només autors, sinó també membres d'una societat secreta compartint misteris i revelacions? Si aquestes preguntes t'intriguen, llavors prepara't per endinsar-te en un món dels enigmes més grans de la història. Avui parlarem de la Societat de la Niebla. Però abans recordem... Nova llibreria a Vic. Ets fan de la fantasia, ciència-ficció i terror? Deliris i Llibres obre les portes. Un espai on podràs trobar els teus llibres preferits, assistir a presentacions i tallers d'escriptura. Visita'ls al carrer Arquebisbe Alemany, número 13 de Vic. La Societat de la Niebla és una organització secreta. Segons la llegenda, va existir des del segle XVI i va reunir alguns dels pensadors més influents de l'època, envoltada en un setge de misteri i de teories conspiratives. Aquesta societat ha captivat la imaginació d'historiadors, escriptors i amants de l'ocult durant segles. Però, què sabem realment sobre la Societat de la Niebla? Va ser una realitat o simplement un producte de la imaginació que cercaven aquests homes i dones i quin llegat ens van deixar? Temps al temps, perquè anirem per parts. El dia d'avui parlarem, ens submergirem a les profunditats d'aquestes preguntes que possiblement no et facis mai, però explorarem els orígens de la Societat de la Niebla, els seus suposats membres, els seus objectius i l'impacte que va tenir en la història i la cultura. Analitzarem les evidències de la seva existència, així com les teories que les qüestionen. I, el més important, intentarem respondre a la pregunta que ha intrigat tants com tu i que no es qüestionen la pregunta, però està latent en el seu cervell. Va existir realment la Societat de la Niebla? Així que, si estàs a punt per endinsar-te en un món de secrets, misteris i coneixements ocults,
Acompanya'm en aquest viatge a través d'una història que pot ser inventada o no. Benvingut a Fes la teva feina, un programa d'entreteniment setmanal on ens trobaràs a la web de radiopista.cat, a la secció de programes, sempre buscant Fes la teva feina i també a totes les xarxes socials. Al cor de la llegenda de la Societat de la Niebla hi ha un personatge enigmàtic, anomenat Sebastian Griev, més conegut com Giffre. Es diu que va ser ell qui a mitjans del segle XVI va sembrar les llavors d'aquesta societat secreta que perduraria a través dels segles. Giffre, un home dedicat a la impressió gràfica de Lió, un home de vastos coneixements i una ment inquieta, fascinat pels misteris de la natura i les antigues tradicions. Somiava crear un espai on els pensadors més brillants d'aquella època poguessin compartir les seves idees i buscar la veritat oculta darrere de les aparences. Inspirat en les antigues societats secretes i en la figura mitològica del grifó, símbol de la saviesa i poder, Giffre va decidir fundar una societat secreta que la va anomenar la Societat de la Niebla. Tot el nom tenia la seva màgia. La boira, com a element difús i misteriós, representava el coneixement ocult, allò que s'amaga a simple vista. Els primers membres de la societat eren un grup selecte d'intel·lectuals, artistes i artesans, units per una curiosa, profunda i un desig de transcedir els límits del coneixement establerts. Es reunien en secret sota la foscor de la nit per discutir filosofia, alquímia, astrologia i altres disciplines considerades esotèriques en aquella època. Giffre, com a líder de la societat, va desenvolupar un complex sistema de símbols i rituals que unien els membres i els connectaven amb un passat ancestral. Es diu i es comenta que els membres de la Societat de la Niebla juraven lleialtat a una causa superior i es comprometien a guardar el secret dels coneixements adquirits dins d'aquesta societat. Els objectius de la societat eren ambiciosos i, en alguns casos, revolucionaris d'aquella època. Es buscava, per una banda, un coneixement profund de la natura i de les lleis que la governen. D'altra banda, s'aspirava a crear una societat més justa i equitativa, basada en la raó i en la tolerància. La Societat de la Niebla no només era una comunitat de pensadors, sinó també una xarxa de contactes que s'estenia per tota Europa. Es creu que molts dels grans pensadors de l'època, com Leonardo da Vinci, Giordano Bruno i Paracelso, van estar vinculats d'alguna manera a aquesta societat secreta. Tot i la seva
importància històrica. La Societat de la Niebla continua sent un enigma. No hi ha documents oficials que diguin de la seva existència i molts dels detalls sobre les seves activitats eren basades en llegendes i tradicions orals. I et pregunto jo, va ser Gifré un visionari o un simple xerraire? Va existir realment la Societat de la Niebla o només és un mite? Aquestes són preguntes que encara avui segueixen sense resposta. Ara, si vols, endinsem-nos al cor de la llegenda i descobrim les connexions d'aquesta societat secreta amb alguns dels escriptors més influents de la història. Per exemple, Julio Verne i Johann Wolfgang von Goethe. Julio Verne, el pare de la ciència-ficció, és potser la figura més associada a la Societat de la Niebla. No em miris així, ho hauries de saber, tu millor que jo. Julio Verne, en moltes de les seves novel·les trobem referències a una societat secreta que busca el coneixement i el progrés. En obres com 20.000 leguas de viaje submarino o La Vuelta al Mundo en 80 días es poden trobar pistes que suggereixen que Julio Verne estava familiaritzat amb els secrets d'una societat. Però com va arribar Julio Verne a involucrar-se amb aquesta societat secreta? Segons algunes teories, va ser iniciat a la Societat de la Niebla per Alejandro Dumas, un altre gran escriptor francès que també es creu que va ser membre d'aquesta germanor i conegut per les seves novel·les com El Conde de Montecristo, Los Tres Mosqueteros y 20 años después. A través de Dumas, Julio Verne hauria tingut accés als coneixements i als rituals de la societat, cosa que hauria influït profundament a la seva obra. Un altre gran pensador vinculat a la Societat de la Niebla és, com hem dit, Johann Wolfgang von Goethe, autor alemany conegut per la seva obra Fausto. Era un home de vast interessos i es diu que va ser iniciat als misteris de la societat durant la seva estada a Itàlia. La influència de la Societat de la Niebla a l'obra de Goethe és evident. A Fausto, per exemple, trobem referències a societats secretes, al coneixement ocult i a la recerca de la veritat més absoluta. A més, alguns estudiosos han assenyalat que la figura de Mefistòfeles podria estar inspirada en els coneixements esotèrics que Goethe va adquirir a través de la societat. Però, per què aquests grans escriptors es van sentir atrets per a una societat secreta? La resposta podria estar en la recerca incansable del coneixement i del desig de transcedir els límits de la realitat. La Societat de la Niebla els oferia un espai on compartir les idees més audaces i explorar els misteris
de l'univers, com qualsevol altra societat secreta. És important assenyalar que la connexió entre aquests escriptors i la Societat de la Niebla es basa principalment en especulacions i en la interpretació de les seves obres. No hi ha proves documentals concloents que demostrin que Julio Verne, Goethe i altres autors formessin part d'aquesta societat secreta. Tot i els dubtes, la idea de grans ments com Julio Verne i Goethe estiguessin unides per una causa comuna ha alimentat la llegenda de qualsevol societat i ha convertit aquesta organització en un dels majors enigmes de la història. Però, quina evidència existeix realment per donar suport a aquestes afirmacions? És la Societat de la Niebla alguna cosa més que un mite? Un dels desafiaments més grans de l'obra per investigar qualsevol societat és la falta de documents oficials. A diferència d'altres societats secretes, com els maçons, la Societat de la Niebla és que no s'han trobat documents detallats que descriguin l'estructura, els membres o les activitats d'aquesta organització. L'absència de proves documentals s'explica en part per la mateixa naturalesa de les societats secretes. Aquestes organitzacions solen prendre mesures extremes per protegir-se de la seva identitat i les seves activitats. Per alguna cosa són secretes. La destrucció de documents, l'autorització de codis secrets i la transmissió oral de la informació són algunes de les tècniques emprades per mantenir el secret. Tot un ventall de possibilitats. Davant la manca de proves documentals han sorgit nombroses teories i especulacions sobre la Societat de la Niebla. Les teories més populars suggereixen que la Societat de la Niebla va ser una xarxa informal d'intel·lectuals. En lloc d'una organització formal amb una estructura jeràrquica, la Societat de la Niebla va poder haver estat una xarxa de contactes informals on els membres es reunien ocasionalment per intercanviar idees i coneixements. Alguns investigadors suggereixen la idea de la Societat de la Niebla és una construcció literària creada per autors com Julio Verne per afegir un element de misteri e intriga a les seves obres. Altres teories més conspiratives suggereixen que la Societat de la Niebla era una façana per activitats ocultes com l'alquímia, la màgia o la política. Molts investigadors es mostren escèptics davant de l'existència de la Societat de la Niebla. Els principals dubtes d'aquesta teoria són la falta de proves concretes, l'absència de documents oficials i la naturalesa vaga de les llegendes dificulten la verificació de l'existència de la societat. L'exageració de les connexions. S'ha argumentat que les connexions entre els diferents membres de la suposada societat
s'ha exagerat i que no hi ha una evidència sòlida que aquests individus es coneguessin o col·laboressin de manera estreta. El que vindria a ser els eclecticismes, les referències a les societats secretes, a les obres d'autors com Julio Verne, s'ha interpretat de manera subjectiva i és possible que aquestes referències no siguin més que elements literaris. La qüestió de si la societat de la niebla va existir o no continua sent un misteri. Les manca de proves i la naturalesa especulativa de moltes de les teories fan que sigui difícil arribar a una conclusió definitiva. Tot això, la llegenda de la societat de la niebla continua fascinant investigadors i els amants de l'ocult i és probable que segueixi sent objecte de debat durant molts anys. Envoltada d'un setge de misteri i llegenda, la Societat de la Niebla ha deixat empremta en la cultura popular, tot i que la seva existència com una organització real continua sent objecte de debat. El seu mite ha transcendit les barreres del temps i ha inspirat escriptors, cineastes i artistes de tot el món. La idea d'una societat secreta d'intel·lectuals que busca el coneixement ocult ha captivat la imaginació de generacions, des de la literatura fins al cinema, passant per la música i les arts visuals. Trobem referències a societats secretes que comparteixen moltes similituds a la Societat de la Niebla. A la literatura, la influència de la Societat de la Niebla es pot apreciar en nombroses obres, novel·les com El nombre de la rosa, d'Umberto Eco, El código da Vinci, de Dan Brown, per exemple, on presenten societats secretes amb coneixements ocults i rituals misteriosos. Jo mateix, amb les cròniques de Biringuaix. En el cinema també ha explorat el tema de les societats secretes. Pel·lícules com Indiana Jones o La Liga de los Hombres Extraordinarios presenten aventures plenes de símbols ocults, enigmes i societats secretes que lluiten per controlar el destí del món. Però no només la literatura i el cinema s'han inspirat en societats secretes. La música, el còmic i els videojocs també han creat universos plens de misteris i conspiracions. Per què les societats secretes han tingut un impacte a la cultura popular? Probablement perquè representa els nostres anhels més profuns, la recerca de la veritat, el desig de transcedir els límits dels coneixements i la fascinació pel desconegut. La Societat de la Niebla és més que una simple societat secreta, és un arquetip que encarna les nostres pors i les nostres esperances, els nostres somnis i els nostres malsons. És un reflex de la nostra pròpia naturalesa, de la nostra necessitat de trobar un sentit a la vida i de connectar amb alguna cosa més gran que nosaltres mateixos, compartir-ho i viure amb experiències amb els demés membres, participar de rituals, gestos i fins i tot de jerarquies internes. Sense deixar ningú de costat. Qui no ha volgut pertànyer a un grup, societat o comunitat algun cop a la seva vida? L'existència de la Societat de la Niebla continua sent un misteri, una organització envoltada d'ombres i llegendes, continua sent un enigma que fascina i captiva. Va existir realment? Quins van ser els seus veritables objectius? Aquestes preguntes probablement mai
no trobaran una resposta definitiva. Però parlem de Julio Verne. Julio Verne, el visionari de la ciència-ficció, va teixir a les seves novel·les un tapís de misteri i enigmes que van més enllà de la mera aventura en obres com 20.000 leguas de viaje submarino. El capitán Nemo, amb el seu submarí Nautilus, representa una figura enigmàtica que podria ser vista com un membre d'una societat secreta, buscant refugi a les profunditats marines. Conseil podria ser interpretat com un agent d'una organització secreta utilitzant els seus viatges com una façana per a les seves veritables missions. Aquestes sutils referències presenten a moltes de les seves novel·les. Han portat els investigadors a especular sobre una possible connexió entre Julio Verne i la Societat de la Niebla. Les obres de Julio Verne està plena de simbolisme, els submarins, els viatges interplanetaris, les illes misterioses. Tots aquests elements poden ser interpretats com al·legories d'una recerca més profunda del coneixement. En moltes de les seves novel·les trobem referències a societats secretes, coneixements ocults i jocs remots on es guarden els secrets de l'univers. Amb aquesta simbologia que repeteix al llarg de la seva obra, ha portat a especular, com hem dit, sobre la influència de la Societat de la Niebla en la seva pròpia escritura, com Mozart i els maçons. Julio Verne és considerat el pare de la ciència-ficció. No només va anticipar a invents futuristes, sinó també va explorar temes filosòfics i socials a les seves novel·les. La ciència-ficció, per la seva pròpia naturalesa, convida a l'especulació i a l'exploració del desconegut, en imaginar societats futures i tecnològiques avançades. Julio Verne va crear un espai on les idees més radicals podien florir. Novel·les com un vehicle per expressar les seves pròpies idees sobre un futur de la humanitat. Les novel·les de Julio Verne són com endevinalles que conviden al lector a desxifrar els seus secrets i preguntar-se què hi ha darrere de les aventures dels seus personatges, quin és el veritable propòsit dels seus viatges. Algunes pistes suggereixen que Julio Verne estava al corrent dels coneixements ocults transmesos a través de la societat secreta. Lluny de ser simples històries d'aventures, podrien ser un codi encriptat, un missatge destinat a aquells que sabien desxifrar-lo. Julio Verne, el mestre de la ciència-ficció, va teixir a les seves novel·les un tapís de misteri i enigmes que van més enllà de la mera aventura. A través de símbols i referències vetjades, Julio Verne sembla haver deixat pistes sobre la seva pertinència a la societat secreta, com a 20.000 llegües de viatge submarí. I ara podríem parlar de la seva volta al món en 80 dies, recordant a l'anterior capítol de Cròniques de Bilingüeix, que viatja per tota Europa per amagar a l'engranatge de les mans de Lord Crowley. Per això serà després d'escoltar l'últim capítol de la primera aventura de la nostra Bilingüeix. Ara sí, uns consells nocturns i prepara't un bon cafè o te, que comencem. Bon dia, tardes o nits, estimats habitants de Val Nocturna. Soc la vostra guia a través del que és inexplicable, la vostra veu a la foscor i la vostra amfitriona en aquesta singular travessia. Us dono la benvinguda al noticiari de ràdio més inusual i extraordinari de Catalunya. Aquest és Benvinguts a Val Nocturna, el bosc de les papallones nocturnes,
Als afores de Val Nocturna, un fenomen sorprenent ha capturat l'atenció dels locals. El bosc de les papallones nocturnes ha florit, omplint la nit de colors brillants i centellats màgics. Es convida els ciutadans a explorar aquest bosc únic, però s'aconsella cautela, ja que es rumoreja que algunes papallones poden portar missatges del més enllà. Consell de seguretat: si decideixen aventurar-se al bosc, segueixin el camí il·luminat i estiguin atents a les papallones missatgeres. Capítulo 13. El legado de Dédalus. 23 de diciembre de 1895. En su taller, rodeada de planos y herramientas, Evelyn reflexionaba sobre el poder del engranaje de Dédalus y la responsabilidad que ahora pesaba sobre sus hombros. Sabía que el artefacto debía ser protegido a toda costa, que su poder podría ser tanto una bendición como una maldición para la humanidad. Mientras trabajaba en su nuevo dispositivo mecánico para mejorar la vida de los ciudadanos de Londres, un ruido sordo resonó en el aire. Al mirar por la ventana, vio una sombra oscura moviéndose por los callejones cercanos a su taller. Un gato negro, como la misma noche, de ojos amarillos, instintivamente supo que el peligro había llegado a su puerta. Recibió una visita inesperada. Lord Crowley, el hombre que la había contratado para encontrar el engranaje de Dédalus, apareció ante ella con una mirada siniestra y un aura de peligro latente. Evelyn White, has hecho un trabajo admirable al encontrar el engranaje de Dédalus, pero ahora me pertenece, le dijo. No lo permitiré, Lord Crowley. El engranaje de Dédalus es demasiado poderoso para caer en manos equivocadas, contestó Evelyn. Tus intenciones son nobles, pero ingenuas, Evelyn Wash. El poder del engranaje de Dédalus puede ser utilizado para conquistar el mundo, para dominar la humanidad y establecer un nuevo orden bajo mi control. Evelyn sabía que las palabras de Lord Crowley contenían una verdad ominosa. El artefacto tenía el potencial de cambiar el curso de la historia para bien o para mal. Era una espada de doble filo que debía ser manejada con extrema precaución. No lo usaré para el mal, Lord Crowley. Lo usaré para proteger la realidad y preservar el equilibrio del tiempo y del espacio. Un arrebato de desesperación y ambición, Lord Crowley se lanzó hacia Evelyn. Pero Evelyn,
Con su mente afilada y su conocimiento en la lucha cuerpo a cuerpo, se llevó la mano al bolsillo de su pantalón y manipuló el tiempo a su alrededor, creando ilusiones y distorsiones que desorientaron a su atacante con el poder del antiguo reloj de bolsillo. Con habilidades mecánicas y astucia táctica, Evelyn logró esquivar a Lord Crowley y escapar de su alcance, con el corazón latiendo con la adrenalina de la batalla y la certeza de que su lucha apenas comenzaba. Asestó un golpe sordo con la palma de la mano en el rostro de Lord Crowley, haciendo volver el presente a su estado normal. Lord Crowley, llevando una de las manos a su mejilla, recogió el sombrero del suelo y se volvió hacia la puerta. Tus intenciones son nobles, pero ingenua, Evelyn Wash. El poder del engranaje de Dédalus puede ser utilizado para conquistar el mundo y será mío. Ajustándose la chaqueta, la miró por última vez. Volveremos a vernos, señorita Wash. ¡Feliz Navidad! La puerta del pequeño taller se cerró, dejando a Evelyn Wash en su pequeño taller del corazón de Londres. Com sempre. Recordem que tot allò que escoltin no és real, encara que sembla improbable. Val Nocturna és una ciutat on allò paranormal i sobrenatural s'entrellacen amb la quotidianitat de manera sorprenent. Però no us preocupeu, estimats oients, som aquí per guiar-los i oferir-los alguns consells pràctics per mantenir-se fora de perill. La plaça dels reflexos canviants. Benvinguts a la plaça dels reflexos canviants. Aquest espai màgic al cor de la ciutat presenta un terra de miralls que reflecteixen diferents versions de la realitat. Els visitants informen d'experiències visuals fascinants, però s'adverteix que algunes reflexions podrien revelar veritats inesperades sobre un mateix. Consell de seguretat. En passejar per la plaça, gaudeixin de les múltiples perspectives, però no se sorprenguin si troben reflexos inesperats. Doncs bé, fins aquí la primera aventura de la nostra inventora d'Evelyn Wash. Hi ha una bona notícia i una mala notícia. La setmana que ve, el dia 31 d'octubre, no farem programa per motius logístics de la Copa del Rei. Perquè s'enfronten el Vic, el Petit David, contra els matalassers de Madrid. En el camp del Petit, i passi el que passi, jo estaré disfrutant d'un dia d'esport amb el meu propi fill. Així que agafem unes mini vacances esportives, però vull anunciar que portaré una nova ficció sonora d'un jove escriptor i poc sol·licitat, amb una adaptació del seu llibre anomenat Estrangers. Puc assegurar que és una bona, molt bona adaptació, però haurem d'esperar 2 setmanes per saber si agrada o no. I com sempre, agraïm la petició del nostre únic oient.
però continuem, que encara tenim temps. Per aprofundir una estona més en les connexions literàries i la trama de la Vuelta al Mundo en 80 dies, Julio Verne, el visionari de la ciència-ficció, va teixir a les seves novel·les un tapís de misteri i enigmes que van més enllà de la mera aventura 20.000 llegües de viaje submarino. El Capità Nemo, amb el seu submarí Nautilus, és la figura enigmàtica que representa la recerca de la solitud i la llibertat de les profunditats marines. Alguns crítics han especulat que Nemo podia ser un membre d'una societat secreta utilitzant el Nautilus com a refugi i el laboratori per als seus experiments. Però és la Vuelta al Mundo en 80 dies on trobem les connexions més directes amb la possible membresia de Verne en una societat secreta. Phileas Fogg. El protagonista és un home de costums rígids i una precisió gairebé obsessiva. La seva aposta de fer la volta al món en 80 dies sembla més que una simple excentricitat. La seva gran fortuna, els contactes internacionals i els coneixements de rutes i horaris poc comuns suggereixen que podria estar al servei d'una organització amb interessos globals. La trama de la Vuelta al Mundo en 80 dies és en si mateixa una al·legoria. Fogg i el seu criat Passepartout recorren el món en un viatge frenètic enfrontant-se a una sèrie d'obstacles i aventures. Cada etapa del viatge podria simbolitzar una prova o una iniciació dins d'una societat secreta. La precisió amb què Fogg calcula la seva ruta i la facilitat amb què supera els obstacles podrien ser interpretats com signes d'un coneixement superior adquirit a través de la seva pertinença a una organització secreta. Però la pregunta és, o la pregunta de veritat, és possible fer la volta al món en 80 dies? Avui dia? Tècnicament, sí. Els avanços en l'aviació i els transports han fet que el món sigui més accessible que mai. Tot i això, el viatge de Fogg i Passepartout, amb els seus canvis de transport i les seves aventures en jocs remots, seria molt més complicat de replicar a l'actualitat. Al llarg del seu viatge, Fogg i Passepartout s'enfronten a una sèrie d'anècdotes que podrien contenir referències ocultes des del robatori del banc a Bombay fins a la trobada amb els Indie Shows a Amèrica. Cada incident podria ser interpretat com una prova o senyal per als membres d'una societat secreta. Aquestes anècdotes, encara que aparentment casuals, podrien en realitat ser part d'un ritual o d'una missió molt més gran. Ara bé, t'has preguntat alguna vegada si Phileas Fogg va guanyar l'aposta? Spoiler per tots aquells millennials que no s'han llegit el llibre i no han vist la sèrie de dibuixos animats antropomòrfics. Sí, la victòria de Phileas Fogg a la Vuelta al Mundo en 80 dies és un clímax enginyós que recompensa el lector per la seva atenció als detalls i la meticulosa planificació del protagonista. Però, alguna vegada t'has preguntat per què? Jo et diré una resposta i tu agafes la que vulguis.
La meva resposta és per la diferència horària. És el secret de la victòria de Phileas Fogg. A primera vista, la victòria de Fogg sembla una casualitat, una manera d'acabar un llibre amb èxit. Doncs no. Darrere d'aquesta sort aparent s'amaga un càlcul precís, una comprensió profunda dels principis geogràfics i moltes coses més. Fogg, en desplaçar-se cap a l'est, es mou en la mateixa direcció que la rotació de la Terra. Com a dada no important, la Terra es mou sobre el seu eix a una velocitat de l'equador de 465,11 metres per segon, tot dintre del teu dogma electrocentista. Això vol dir que està aconseguint els diferents fusos horaris més ràpidament que si s'hagués desplaçat cap a l'oest, el que coneixem com a l'efecte de Coriolis. Cada grau de longitud equival a 4 minuts en fer la volta completa al globus. Fogg guanya un dia sencer. Per a aquella gent com jo que no sap què és un fusó, és la franja horària de la Terra. Julio Verne, amb aquesta ment analítica i la seva passió pels números, havien anticipat aquest guany de temps en planificar el viatge, havia inclòs aquest factor en els seus càlculs, assegurant així que arribaria a Londres amb prou antelació per guanyar l'aposta. La ironia resideix que Fogg, en tornar al seu punt de partida, es troba un dia més avançat en el temps. Aquesta paradoxa temporal us permet guanyar l'aposta introduint per primera vegada la teoria dels viatges i dels viatgers en el temps, com la idea de temps i no de forat de cuc, com a l'inexistent Albert Einstein. Per alguna cosa estem parlant de Julio Verne i la Societat de la Niebla, una societat ocultista i secreta, i d'un home que va posar sobre la taula més d'un invent en les seves pròpies novel·les. Un escriptor amb idees innovadores, o ell mateix era un viatger en el temps. La volta al món en 80 dies pot ser interpretada com una metàfora de la mateixa vida. El viatge de Fogg representa la cerca de la felicitat, el coneixement i la realització personal. Els obstacles que afronta simbolitzen els desafiaments que tots enfrontem a la nostra vida, i la victòria final representa la possibilitat de superar qualsevol adversitat i assolir les nostres metes. El que seria la cultura de l'esforço, que ja sabeu que per mi no existeix. O descobrir, com hem estat dient, que Julio Verne va ser un mestre de l'anticipació i la ciència-ficció i un viatger en el temps. A moltes de les seves obres va explorar temes com el viatge, l'exploració i la tecnologia. No sols a la Vuelta al Mundo en 80 dies va parlar de viatges, exploració i tecnologia. A 20.000 leguas de viaje submarino comparteix un esperit aventurer i un interès per a l'exploració de jocs remots i l'invent del submarí, com el coneixem a l'actualitat. A més, tots dos protagonistes, Capità Nemo i Phileas Fogg, són homes intel·ligents i calculadors que desafien les convencions de la seva època i no oblidar de la Tierra a la Luna. Igual que la Vuelta al Mundo en 80 dies, Julio Verne utilitza la ciència i la tecnologia com a eines per explorar allò desconegut i un medi de transports que anys després es va fer realitat, amb l'Apolo 11 arribant al nostre fals satèl·lit.
Hem arribat al final del nostre programa d'avui, amb els dubtes creats d'una societat que sabia molt, o d'un home que era un viatger en el temps. Mai ho sabrem. Sols seguirem pensant que Julio Verne és un gran escriptor i que la Societat de la Niebla és una d'aquelles organitzacions ocultistes com d'altres. Però no hem d'oblidar que encara que avui s'ha acabat la primera història de la nostra inventora d'aquell Londres victorià de 1895. Tornarem dintre de 2 setmanes amb una nova ficció sonora, l'adaptació per a ràdio en primera persona del llibre Stagiers. M'acomiado amb el cor trencat per no saber a qui animar en el partit de futbol que es jugarà a Vic entre la Unió Esportiva Vic i l'Atlético de Madrid. Passi el que passi, tot, absolutament tot, quedarà en família. I ara sí, ens n'anem, però recordant... Busques un lloc on perdre't entre llibres? Descobreix de l'Iris i Llibres, la nova llibreria de Vic on la fantasia, la ciència-ficció i el terror cobren vida. Un espai per a amants dels llibres i somiadors. Visita'ls al carrer Arquebisbe Alemany, número 13 de Vic, o en el seu perfil d'Instagram. Ara sí, besitos, carentones, abrazos i palmadites en l'espalda. Ens veiem dintre de 15 dies, o no? Mai ho sabrem. Ara us deixo amb l'últim consell nocturn d'avui. Recordeu, habitants de Val Nocturna, la normalitat aquí és qualsevol cosa menys ordinària. La caça d'aurores a la Vall dels Somnis. A la Vall dels Somnis s'ha organitzat la primera caça d'aurores. Equipats amb llanternes especials, els participants podran buscar les aurores que ballen al cel i recol·lectar fragments de somnis que cauen com a estrelles fugaces. Consell de seguretat. Si participen a la caça, mantinguin les llanternes enceses i estiguin preparats per atrapar fragments de somnis efimers. Mantingueu-vos alerta, abraceu el desconegut i, per descomptat, bona nit.